Les imatges de cotxes circulant per davant de la llotja, d'autobusos parant als peus de Sant Joan del Mercat, de voreres sense espai per als vianants, ja són història. Des de febrer de 2016, l'Ajuntament de València ha millorat l'entorn de la llotja i Sant Joan del Mercat, reservant com a espai per a vianants tota la plaça del Mercat entre la llotja i Sant Joan del Mercat, ampliant l'espai per a vianants des de Maria Cristina fins a la plaça del Tossal i també el carrer de les Danses, baixant les terrasses dels bars i llevant les motos de les voreres. I tot garantint l'accés de les persones residents, ampliant els espais per a càrrega i descàrrega dels comerços de la zona, possibilitant l'accés dels clients del Mercat Central que vagin en cotxe al pàrquing del Mercat i els adjacents, i també millorant l'oferta de transport públic, amb noves parades de l'MT i mantenint-les de taxi. D'esta manera, avancem en la protecció del nostre patrimoni, millorem l'accessibilitat i fem encara més atractiu anar a gaudir del Mercat Central i el comerç del centre històric. Projectem una imatge millor als turistes que ens visiten i protegim el medi ambient. València camina cap al futur. Regidoria de Mobilitat Sostenible. Ajuntament de València.